Em dic Pepita Seix Durany. Vaig néixer l'any 1941 a Tremp. El meu pare treballava al Banc Central i la meva mare es cuidava de la casa. L'avi va haver d'emigrar a causa de la filoxera i el meu pare va néixer a Salta i una germana seva també. La meva àvia, que també va marxar a Argentina i ella era descendent de Tàrrega, es va enyorar molt i van fer cap a Tremp. I al final va tornar, tot i que el negoci que tenien de tabac els hi anava molt bé. Quan jo tenia 8 anys, el meu pare va ser destinat aquí a la Pobla i ens vam instal·lar aquí, recordo que a les cases del pont. He d'agrair molt als meus pares perquè em van inculcar ordre, esforç, constància, no defallir mai i esperança. Vaig venir aquí a la Pobla, al Col·legi Vell del carrer Major. Vaig estar molt ben acollida en aquell col·legi, me vaig trobar sempre molt bé. Aquella casa del Col·legi del carrer Major havia sigut, segons tinc fonts, havia sigut d'uns nobles de la família Berenguer. No sé si les monges devien comprar el col·legi. I era molt maco. Hi havia una gran entrada, després pujaves una escala que era molt maca. Recordo, pujar l'escala. A mà dreta, no, a mà esquerra, hi havia el rebedor, que per cert, de la part de dalt donava a la capella. Una capella molt maca també. Després hi havia un gran menjador. Al costat del menjador, el dormitori de les nenes i a l'altre cantó la clausura. Impossible passar clausura. Les altres classes donaven a l'altra part, no al carrer Major. Al carrer Major només hi havia els parvulitos, els petits. Hi havia una terrassa on hi havia una capelleta. Es baixaven unes escales on hi havia el pati i allí és on jugàvem. Era una altra religiosa que es cuidava de les noies que aprenien a brodar. Aquí hi havia un ensenyament general. Quan jo anava al col·legi no hi havia nens, tot eren nenes. I 5 noies vam començar a estudiar el batxillerat. La Madre Medina era una de les protagonistes, professores. Ella és la que ens acompanyava a Lleida. Anàvem a examinar-nos a Lleida, on hi pernoctàvem. L'endemà hi havíem de tornar, perquè faltaven les classes de gimnàstica, recordo, i dibuix, i cap a la Pobla una altra vegada amb el tren, sempre vestides amb uniforme i amb el barretet. I em sembla que també cal recordar lo de la secció femenina. I havíem d'anar a Lleida a examinar-nos de falange, perquè necessitàvem un document. I a més hi havíem de portar el que en dèiem la canastilla. I, atenció, feta a mà, la canastilla. Els dissabtes teníem classe, però els dissabtes a la tarda i els diumenges ens acollien allà, junt amb les interns, potser perquè no prenguéssim mal, entre cometes, d'anar al cine, on a l'església sempre hi posava mayores con reparos, atenció, aquí no se hi entre, tot i que algú s'hi colava, i anar a espiar el ball. De totes les assignatures que fèiem aquí, de ciències, jo un desastre. M'havia agradat sempre la part de llengua. Mira, el francès m'agradava, què voleu que us digui? I aquí va començar potser la determinació que després ho vaig fer, però tot i així que jo vaig anar a fer ingrés a l'Escola de Magisteri a Barcelona. Pensaven els meus pares que continuaria magisteri allà, però, malauradament, un germà meu, que durant molts anys va estar malalt, va morir. Si em pregunteu per què vas agafar el francès, perquè potser tampoc no tenia massa opció. Degut que m'havia de quedar a la Pobla i treballar pel meu compte gairebé. Ajudava per la Madre Medina, però treballar pel meu compte. M'ha costat molt esforç, molta dedicació, treballant com una cuqueta. Això ha sigut el meu. Em vaig examinar a l'Escola Oficial d'Idiomes, que em semblava impossible que trauria el títol, i mira, vaig tenir potser la sort, o potser ho vaig fer mitjanament bé, que vaig aprovar. L'actual institut, primerament, va ser Col·legi de la Sagrada Família, del carrer Major
es va passar al carrer de l'Avinguda Catalunya. Van construir el col·legi, la primera fase, el primer edifici. El segon va ser més tard. La Madre Teresa Romeu va fer el primer pas perquè aquest col·legi es construís. Però llavors va venir la Madre Carmen Sentís, que ella s'ho va prendre molt seriosament. Anava sovint a Madrid per entrevistar-se amb l'arquitecte, que era el senyor Gomà, i gràcies, diria jo, amb ella i el senyor Boixareu, gràcies a ells tenim actualment l'institut. Es va fer paulatinament, encara es donaven classes al carrer Major i després es va passar a l'institut. Hi havia alumnes que anaven al carrer Major i després a l'institut. No hi havia res al voltant. I estava tot enfangat, això sí que me'n recordo, tot enfangat. Jo llavors estava amb Estat, amb el meu pitxi, que totes les alumnes recorden, les alumnes d'aquell temps. I per sortir per la porta, perquè feien obres encara, em posaven un tauló i els alumnes, hi havia molt fang, i els alumnes m'agafaven perquè jo no caigués, per poder tornar cap a casa, perquè hi havia molt fang, perquè no rellisqués. Va acollir alumnes, que se'n deia l'Escola Llar, alumnes de tots els voltants de la Pobla, des de més amunt de la muntanya fins més avall de Tremp, perquè es van tancar les escoles petites i llavors van fer cap aquí tots, i teníem alumnes, nens i nenes, i a més hi havia dormitoris de nens i de nenes. Hi va haver un canvi de nenes va passar a mixte, i no hi va haver cap problema. Nens, nenes, no vam tenir cap problema, no recordo cap problema. Homes, professors, ja us dic, tots ben acollits i nosaltres encara contentes de que vinguessin homes. A veure, recordo, amb molta emoció, el Jardón, després, el Verástegui, un gran mestre, el Pep Coll, el Cisco Farràs, el Peretó, que fèiem que érem tan units, la Queralt, també una gran professora i una gran persona. I vaig començar a donar classes de francès aquí a la Pobla. Potser tenia 18, 19 anys, molt poques, perquè recordo que potser 3/4 d'hora a la setmana, el primer cop. Quants alumnes recorden la primera lliçó? Aló, c'est Philippe Ledoux. Si algú d'ells m'escolta ara, dirà, oh, i la Pepita amb el seu aló. Jo crec que per l'alumne és molt important, va ser molt important en aquells moments, ara ja ho fan de manera diferent, la comunicació amb l'exterior. Llavors sí que forçosament havien de parlar en francès. Si els hi escapava el castellà, si els hi escapava el català, però havien de parlar en castellà. I això portava el català molt a dins. Vam haver d'anar a uns cursets a Tàrrega, que Déu-n'hi-do, després que s'acabava el col·legi aquí, encara baixàvem a Tàrrega i passàvem moltes estones allà estudiant el nou mètode. Durant una estada a París, amb una altra amiga, vam baixar fins a Lyon, on vam fer un stage, perquè allà ens havien de formar per anar a una colònia de vacances, prop de Lyon. Jo no sabia massa el que eren colònies de vacances, perquè aquí no es portava pas massa, o jo no ho havia sentit a dir. I, per cert, els alumnes eren de famílies defavorisées, que en deien. Fixeu-vos bé com funcionava la cosa. No em van posar amb nòmina, em sembla, fins al 64. Recordo que la madre, que llavors em va posar amb nòmina, es deia Concepció Sabater. I a partir d'allà ja va estar. El sou era molt reduït, perquè jo us puc dir, ja sabeu, que feia molt poques hores. Per mi va ser una excel·lència, després de la mort de Franco, que poder aprendre el català. Perquè jo no el sabia parlar, evidentment, però no el sabia escriure, en absolut. L'escrivia tal com el parlava. Això per nosaltres, que va ser una obligació, que al col·legi ja ens van portar un professor perquè aprenguéssim el català. Llavors, al casal de jubilats
Vaig donar classe a català a senyores i també va venir algun senyor. Arrel de les famílies que demanaven anglès, evidentment, perquè s'havia de saber anglès també, llavors hi va haver un canvi. Doncs llavors ja comença l'anglès. Recordo que amb la xapela. I francès disminueix. I així es va anar perdent, i va guanyar l'anglès. I ara ja ho veieu, gairebé tot és anglès. Tot i que amb el batxibac aquí es conserva el francès i bastant. I amb molta pena i molta nostàlgia, de veritat, vaig patir el tancament del col·legi. Però dit i fet, en menys de 24 hores. Jo, naturalment, el títol que jo tenia no servia per una escola estatal. Només servia per una escola com era la de les monges. I cap al carrer. Ho vaig passar molt malament, molt. I m'ho vaig passar jo sola, perquè recordo que passava pel... No hi passava, més ben dit, no hi passava, cap a la part de... Encara que hi hagués la botiga que necessités, jo cap allà dalt no hi anava perquè no hi podia passar. No hi podia passar de tanta tristesa. I no fa gaires anys, quan el César, que em sembla que encara ho és, director del col·legi, li vaig dir, per favor, jo li vull demanar un favor. Diu, quin? Dic, jo vull vindre a veure el col·legi. I diu, quan vulguis, ja t'avisarem. Evidentment. Em van avisar i vaig anar a revisar tot el col·legi. I també, abans de marxar, l'any 2000, tota sola, vaig passar per totes les classes. És així. Per totes les classes i recordant uns, altres. Tots els recursos que jo tenia era un simple diccionari, espanyol-francès, francès-espanyol, i el llibre de text. Sí, he pogut disfrutar d'altres recursos, fins a arribar al famós magnetòfon, que tants alumnes recorden. Perquè vaig anar a Xest, a València, a Xeste, i vam fer un curs intensiu durant un estiu on ens van ensenyar un nou mètode. I a partir d'allà va començar a arribar el magnetòfon. I a més me'n vaig comprar una casa per preparar les classes aquí. I allò va ser molt bo perquè escoltaven, parlaven i jo els hi feia resumir el que deien. Sempre m'ha agradat molt la música. Els més jovenets i al principi, les cançons habituals com Alouette, gentille Alouette, Mon petit bateau, fins que vam arribar al Mustaquí, al Brassens. El contingut de les cançons era excepcional, cosa que llavors potser no se n'adonaven massa la joventut. I em sembla que de 4 hores a la setmana que anava a un curs, 1 hora passàvem a la sala de música, escoltant música i desenvolupant el contingut. Sí, em semblava que la base era la gramàtica. Passé composé. Quan arribareu al passé composé ho tinc tot solucionat. I recordo que els hi feia dir, primer vam començar amb el present, després començàvem amb l'imperfecte, després continuàvem amb el passé composé. I em semblava que el passé composé, perquè és complicat, el qual equival a vaig anar o he anat. I després la famosa dicté. Au, ja mos arriba. La senyoreta, dicté. Passa a fer la pissarra, dicté. No, jo no. També em vaig haver de preparar, i molt, literatura francesa, des de l'edat mitjana, i finalment recordo Saint-Exupéry, era l'últim, amb el Petit Prince. A veure, va venir aquí Monsieur Rivert, del poble Le Fosseré, i va dir si volíem correspondència, perquè havia anat amb d'altres centres d'aquí de la vora i els professors li havien dit que no. Carai, correspondència, ràpid a la Pobla. I així es va començar la correspondència Le Fosseré, la Pobla. Anàvem a la boca sud del túnel cada any on es trobaven. I llavors dèiem el nom. Philippe Ledoux. I un deia, c'est moi. Mariano Racel. Dieu bé, C'est moi, diu. C'est moi. I llavors es trobaven, s'abraçaven, fèiem un gran dinar allà tots junts, cadascú tornava al seu poble, però també cada any anàvem a Le Fosseré
i després ens venien aquí. Le Fusseret va ser molt important per nosaltres. Hi va haver l'agermanament oficial. Aquí a la Pobla es va fer l'acte i a França, me'n recordo, mare de Déu, aquella gent sempre amb la bandera tricolor a tot arreu. Hi va haver l'agermanament amb els pompiers de la Pobla, bombers pompiers d'allà, i després amb el comú de particulars, que va ser uns anys fantàstics, perquè la gent, les artistes du Costalà, s'ho van prendre molt en sèrio, i aquí també. I aquí també amb el senyor Verdú. A part dels corresponsals del Fusseret, també vam tenir correspondència amb Rennes, amb Àustria, no cal dir, la Charente-Maritime, a Rochefort, que vam tornar, quan vam anar de viatge allà, vam tornar carregats d'ostres. Portàvem el cotxe del Gracieta amb unes capses d'ostres. Quina rebuda van tenir aquí els nostres alumnes amb les seves caixes d'ostres. I després també, fixeu-vos, i sobretot, que no sé ni com m'ho vaig pescar, alumnes, guardo cartes, del Japó. L'educació sempre ha sigut important des de llavors, dels anys 60 fins ara. Si us he de dir com veig el món de l'educació actualment, jo em sembla que jo no hi cabria amb aquesta... No. No, perquè hi havia un respecte abans. L'ensenyament neix a la família, amb els pares. Després, ells i nosaltres som la base. Tots sols, els mestres no ho poden fer. Que prengui la gent a escriure, a llegir, que prenguin educació, perquè també s'ha perdut bastant. I sobretot els valors, que això compta més que tot. Els valors que nosaltres podem transmetre i transmetem, la família, nosaltres com a professors, la societat en comú, que això ho assimilin, la canalla, que vegin que el caliu per ser una bona persona neix a la família, neix a l'escola.